Benvinguts a la roda de premsa de presentació dels Pastorets a Ulldecona, que com sabeu és un dels trets diferencials del nostre Nadal. I li passo primer que res la paraula a Cati Brusca, que és la tinent d'alcalde, i després tornaré a intervindre abans de passar la paraula al president de la Passió, a Juanjo Sanz, que és com sabeu l'organitzador de l'event dels Pastorets un any més, i estem esperant també que arribi Jordi Reverter com un dels actors que surten a l'obra. Cati. Pues moltes gràcies, bon dia. Bueno, com tots sabem, des de l'any 1981, que els Pastorets s'actuen aquí a Ulldecona. Aquest any, si no recordo malament, són 41 anys ja. És un Nadal clàssic de Josep Folch i Torres, i només vull donar les gràcies a tot l'equip directiu de la Passió, que il·luminació, vestuari, maquillatge, que s'han volcat tots aquests anys per a poder tindre aquesta representació, i també als més de 50 actors i actrius que treballen i que cada any s'intenten superar, i la veritat és que ho aconsegueixen. Només de veritat donar-los les gràcies. I res més, torno a passar per la paraula a l'alcaldessa Núria Ventura. Bueno, ja us ha explicat ara la tinent d'alcalde i regidora de Cultura i Patrimoni la importància d'aquesta obra, d'aquesta representació tradicional al nostre poble, que al final el que fa és ser també l'eix principal de totes les activitats que anem muntant. Al final hem organitzat este Nadal més de 60 activitats lúdiques i culturals en la que participen diferents entitats del poble, algunes que van des de l'àmbit més tradicional, com puguen ser els propis Pastorets o també el concurs de pessebres. Hem sumat també enguany tres, en este cas, projeccions de cinema dins del cicle Victòria en Savoy. Tindrem també, com és habitual, el parc infantil de Nadal, activitats de joventut, molta música. Este mateix cap de setmana comencem ja divendres en l'encesa de llums de Nadal en la participació dels xiquets i xiquetes de Lúdic i també de l'Orfeo Ulldeconenc, i evidentment tindrem teatre a banda de dues representacions, una al principi de les festes este mateix cap de setmana i l'altra l'últim cap de setmana, Joan sense por i La casa encantada i El petit príncep, dins de la programació de dissabtes de teatre, la part central, com diem, del nostre Nadal a Ulldecona i a nivell de territori és la representació dels Pastorets d'Ulldecona, que de nou tornaran enguany al Teatre Orfeo Montsià, i que, com estava explicant ara, són una de les obres tradicionals que es fan a nivell de territori. Són un espectacle únic a les nostres comarques i, per tant, aprofitar també l'ocasió per a convidar tothom a vindre a veure'l. Haguen estat a representacions anteriors o no? Perquè com cada any s'introduïssin novetats importants, la veritat és que hi ha sorpreses damunt de l'escenari i val la pena que tots els xiquets, xiquetes, joves i grans puguen disfrutar d'esta fantàstica obra. Li passo la paraula a Juanjo Sanz, president del Patronat de la Passió, per a que ens expliqui també quines novetats podrem veure a nivell escènic enguany. Bé, bon dia a tots. Bueno, ja ho he explicat molt bé, que enguany tornem a fer els Pastorets, esperem que els poguéssim fer en plenitud, no com l'any passat, que hi havia restriccions, mascaretes, ensaios, inclús la representació, va ser complicat el posar en escena els Pastorets. Enguany ja, si no passa res, i esperem que no, farem els Pastorets en tota la plenitud, en tots els quadres que teníem programats. Els Pastorets Folch i Torres són els més tradicionals a nivell de Catalunya. Nosaltres, dels anys que el vam començar, fa més de 30 anys que es va començar a fer els Pastorets, els vam fer fil per randa, tot com era, tot com Folch i Torres ho havia escrit. Bé, han hagut diferents canvis, com sempre és natural que es faci algun canvi, però al final també hem decidit, en temps de la pandèmia, vam fer una cosa més curta i potser això ens va obrir una mica els ulls per dir tornem a la tradició, tornem als Pastorets de Folch i Torres, que eren els mateixos però en moltes variants. Bé, enguany, com ja he dit, si no passa res, farem els Pastorets de Folch i Torres en algunes novetats, per supost. L'any passat ja va ser, si me'n recordo, l'experiència que Lluquet i Rovelló els vam canviar per Neleta i Rominguera. O sigui, en aquest cas, enguany, tornaran a ser elles els qui representen aquest paper. Com a novetats també tindrem que s'ha canviat el vestuari dels dimonis, serà espectacular, la que els ha dissenyat
i els farà és la Fina Vergés, que és la nostra vestidora quan fa els pastorets i a la Passió. Ella és la que confecciona els trajes i sembla ser, jo no els he vist encara, però són espectaculars. Per tant, enguany hi haurà un important canvi en això, que els xiquets, esperem no s'assusten molt i sortiguen corrents pel passillo, però això és una novetat important també. I després també que hem canviat també música, música del Ball dels Dimonis o inclús alguna coseta més, que bueno, tot no ho explicaré, si no, llavors no tindrà gràcia a la sorpresa. Per tant, això és el que important mos hem fet de canvi. El director enguany serà de totes Juanito Martínez, que l'any passat ja ho vam fer-ho també a distància. Enguany també hem conservat l'equip de direcció, que en este cas està Jordi Reverter i Maria José Royo, que han sigut els fils conductors, sobretot Maria José, que s'ha preocupat en convocar els ensaios i tot això, perquè la cosa sortigués bé. Per tant, això continuem en l'equip de direcció, perquè ell sí que ha baixat més i ha donat unes pinzellades, i nosaltres el que fem és continuar en aquesta dinàmica. Per tant, esperem que enguany també sigui un èxit i també invitar a tota la gent del poble i de la comarca que vingui a veure els pastorets, que és una cosa per a crios, però que els grans també s'hi entretenen i disfruten molt. Això és el que pensem fer. En quant a les feixes de representació, seran l'11 i el 18 de desembre, diumenge, a les 6 de la tarda, serà a les 18 hores, com vulguen, serà la representació, la posada en escena, tant d'un diumenge com de l'altre. Per tant, repeteixo, invitar la gent perquè vingui, que s'ho passarà molt bé, i en fi, i els pastorets d'Ulldecona tornaran a ser, esperem, un èxit com ho eren abans de la pandèmia, que hem tingut moltes retallades.